El diumenge 24 de juliol, la festa de Sant Jaume s'iniciava amb una fira d'art pels carrers del poble de Sant Pol. Diferents establiments de la localitat van oferir una extensa exposició d'escultures, pintures i bijuteries. Mentrestant, a la platja de les Barques es preparava de cap a marc, jocs per a totes les edats a càrrec de tot drap. Les famílies van poder participar en activitats com la caça de cindres enmig del mar. A la 1 del migdia, aquells que ho desitgessin van gaudir de passejades amb llaüts dins del mar, activitats que preparaven l'apetit d'aquells que participarien més tard al primer concurs popular de paelles a l'embalat de la platja de les Barques. Els participants havien d'anar disfressats i cuinar el seu propi àpat, que posteriorment passaria a ser valorat per Antoni Balam Group, qui també va oferir un espectacle de playback perquè els assistents poguessin ballar. Finalment va ser en Josep Llaurador el guanyador de l'esdeveniment, que es van portar un lot de productes, tot i que també hi van haver 2 guanyadors més. A 2:45 de la tarda, a l'Embalat es va celebrar el Festival de Danses Catalanes. Els tabalers del Poble Sec van presentar als participants amb una mostra de batucada. Enguany hi va participar l'Esbart Dansaire Sant Vicentí i l'Esbart Dansaire de Granollers. El festival va mostrar balls tradicionals de diversos indrets de Catalunya i de diferents èpoques. Seguint la tradició, la plaça Torrent Arrosser va acollir a les colles de castellers de l'Alt Maresme i els Salats de Súria, que van oferir diferents exhibicions castelleres que per molts és un acte d'emoció i d'unió, com comenta l'Asunción González. Pues a mí lo que más me gusta son los castellets. Es lo que más me llena y me emociona, ¿eh? Se me saltan las lágrimas y todo, ¿eh? Lo veo porque es una unión muy fuerte, lo veo muy de unión, ¿sabes? De fuerza, ¿no? Me encanta. Cuando sube el niño arriba ya, ¿sabes? Me dan ganas de llorar y todo. Es una cosa. Ja començada la nit, a 2:15 del vespre a l'Hort de Sant Pau, es va estrenar Cyrano de Bergerac, una actuació teatral a càrrec del Centre Cultural i d'Esbarjo de Sant Pol de Mar. Les entrades estaven esgotades des de dies anteriors i les properes actuacions tenen places limitades. Una representació celebrada en un entorn màgic i diferent.